again. Okay. Yeah, right. Light and breezy. And then don't let it go down, whatever. 1, 2, 1, 2, 3, 4. No te parle com a pare, sinó que parle com a president de AGACO, l'Associació Gastronòmica de les Coques d'Oliva, i en nom de l'associació volem donar-te un xicot de reconeixement per al teu concepte, per apostar per la gastronomia d'oliva per les coques, i anem a identificar dins del local en un xicotet detall perquè tinguis local que tot el món puga veure que així hi ha coques en oliva. I que tu, com a haver apostat en aquesta plaça pel tema de les coques, volem que siguis la primera referència en oliva en el tema de les coques. Dir-te també que des de l'associació, junt amb l'administració i el turisme, l'alcaldia i demés, continuarem treballant perquè un dia se li pugui identificar a tu i a altres llocs en oliva com aquests si n'hi ha coques. Javi. Yeah!